coses, no? Depenem moltes vegades de concursos públics. En el món del medi ambient és on s'ha retallat més, amb la situació de crisi el primer que retalla és el medi ambient. Evidentment hi ha altres coses prioritàries que no es poden retallar. I bueno, doncs estem pendents que vagin sortint alguns concursos, on també l'última tendència que anem veient els últims anys és que van canviant també els criteris de ponderació, de puntuació, els pressupostos són més ajustats. Les ofertes econòmiques van al 80% i es valoren equips. Sí, cada vegada es valora més l'oferta econòmica, la proposta tècnica i l'equip perdent pes. I bueno, el món està una miqueta difícil, però anem tenint feina, anem tirant endavant. Llavors, una mica el que us volia explicar una mica per al meu lloc de treball, el que es busca en aquest cas en concret, però també està molt especialitzat, crec jo que dins del món dels sistemes d'informació geogràfica el que es busca és que sigui les persones, els alumnes que sortiu, tingueu coneixements de diferents programaris, que sigueu polivalents, que no conegueu un únic sol programari. Tots sabem que l'ArcGIS funciona molt bé, ho fa tot. Els alumnes comenceu treballant aquí. En la meva època començàvem amb AutoCAD, ara comenceu amb Miramont, em sembla, i després ja descobriu l'ArcGIS i segons com. Sembla que quan començava a tocar l'ArcGIS heu trobat aquí ja una gran meravella. Però crec que s'han de conèixer tota la gamma de SIGs, des del Miramont, l'ArcGIS, s'han de conèixer també el funcionament de programari CAD, AutoCAD i MapInfo també és molt important, o MapInfo, perdó, MicroStation. Sobretot amb el tema del CAD, si treballeu en temes més relacionats amb el món de l'urbanisme i tal, que s'han de començar a treballar coses amb arquitectes i t'acostumen a passar la que estan acostumats a treballar amb AutoCAD, llavors has de conèixer molt bé com s'organitza aquesta informació, com poder extreure la informació que necessites, perquè a vegades aquestes coses tan senzilles acabes perdent moltes hores. Llavors jo crec que una de les coses que un geògraf ha d'estar ben format és amb el SIG. El SIG, tot i així, no deixa de ser una eina complementària. El geògraf no s'ha de formar només en sistemes d'informació geogràfica, és una eina molt important que heu de saber dominar, però també heu de conèixer altres camps. Després us volia parlar també una mica del món de la teledetecció. Jo ara mateix no m'estic dedicant, però bueno, sí que vaig fer el màster, després també donava aquí l'assignatura de teledetecció, i crec que és un món que ara mateix encara és una mica difícil d'aconseguir els productes, el producte és molt car, aconseguir les imatges satèl·lit, però tal com estan evolucionant, no?, les noves tecnologies, jo crec que arribarà un futur, no sé quan, potser és molt llunyà o potser no ho és tant, que serà molt més econòmic potser adquirir aquest tipus d'imatges. A més, també s'està investigant molt el comportament de les diferents cobertes de la superfície, quines respostes tenen, quina signatura espectral tenen, i per tant suposo que en un futur serà bastant més econòmic potser treballar amb aquest tipus d'eines. Amb el món dels drons, que estan sortint ara també cada vegada més exponencialment, se veuen volar per tot arreu, te'n vas un dia a la platja un diumenge i veus que hi ha un passejant amb el gos que està filmant el gos amb el dron, també és un dels camps on almenys la teledetecció té una de les sortides. Jo no el desconeixo, però crec que són camps que si us interessa després quan us especialitzeu, són àrees on podeu continuar formant-vos. Què més? Ah, sí, també us volia comentar, jo quan vaig acabar la carrera, no?, estàs en aquell punt que et planteges, què faig? Faig el doctorat, no faig el doctorat, continuo estudiant, em fico a buscar feina, faig un màster... Jo vaig descartar directament el doctorat en aquell moment, però perquè en aquell moment, i era com que el doctorat veies que només tenies una sortida a la universitat i en centres privats d'investigació, en centres públics de recerca i d'investigació. I jo el que veig, que abans també ho comentava aquí amb els companys abans d'entrar, és que cada vegada més a l'empresa, al món empresarial,
s'està tendint a contractar també a doctorats. O sigui, es dona importància a que la persona tingui una formació completa, no s'hagi quedat només en estudis de grau, tingui un màster i tingui també a nivell d'investigació hagi anat més enllà, no? També estan començant a sortir moltes beques en aquesta línia, els doctorats industrials, que segurament us n'han parlat, que bueno, potser ara encara estan molt meitat i meitat, meitat ha de finançar l'empresa i llavors clar, és difícil que l'empresa vulgui apostar a partir d'una persona que ha d'estar treballant únicament per un projecte concret, però bueno, són coses que em sembla que a Europa ja van funcionant i que a poc s'estan introduint aquí i que pot ser que vagin tenint sortida. I bueno, més o menys aquí acabaria i cedeixo la paraula. Gràcies. També, sobretot aquests tres perfils que sou més del món professional allò en una consultoria, que també m'expliquéssiu quina és la relació amb companys no geògraf, què us valoren sobretot com a geògraf, què creuen que us manca, bueno, que ens manca, com és aquesta relació entre disciplines que treballem temes comuns i que doncs, bueno, hem de treballar diàriament, però que cadascú té una formació específica. No? Jo soc en Marc Vila, jo vaig ser geògraf per la UB, després vaig fer un màster en GIS, fer el CREAF, i a l'IEC, l'Institut d'Estudis Especials, màster en GIS i Teledetecció, com ella, i bueno, doncs vaig tenir la sort de just acabar la carrera, quan estava fent el màster, d'entrar a treballar al Servei de Paisatge de la UB. Tot i que no era un tema molt de recerca, bàsicament era una feina al cadastre i per ferrocarrils, em va permetre, en certa forma, començar en el món laboral. Començar a fer feina de geògraf, no? Era la primera feina que vaig tenir. Després, bueno, aquest projecte es va acabar durant un parell o tres d'anys i vaig poder entrar en una enginyeria, després una empresa pública, després una consultoria, em van fotre al carrer i vaig muntar una empresa. Llavors, bueno, he anat passant, han sigut uns anys, sobretot l'altre decenni, que bueno, feina hi havia, geògraf encara molta gent no sabia ben bé què era, però el que comentava el Joan, no? Sempre ha sigut una figura bastant interdisciplinar, no? Treballat amb arquitectes, amb enginyers de camins, amb ambientòlegs, amb economistes, generalment molts cops sol, o sigui, l'únic geògraf a l'empresa, però bueno, la veritat és que la relació amb els altres professionals de, podríem dir, de ciències del territori és molt interessant i al final t'acaben reconeixent, o almenys aquí a Catalunya. Bueno, és molt enriquidor, no? És molt enriquidor poder treballar amb arquitectes, amb enginyers de camins, o bueno, no sé, t'enriqueix a la teva feina i a més els hi dones una visió una mica diferent. No? Bueno, aleshores, l'any 2013, a la consultora on estava, que feien bàsicament, he treballat amb temes d'urbanisme, de mobilitat, sempre m'ha salvat el cul, entre cometes, el tema del GIS, vale? Ha sigut una cosa que a l'hora de contractar-me o a l'hora dintre l'empresa és un valor afegit. Doncs jo crec que això, com ja s'ha insinuat, és important que controleu. Discrepo una mica d'aprendre molts programaris, perquè al final la feina... O sigui, sí, si tens temps i pots aprendre diferents, doncs millor, no? I ara, doncs, software lliure o software privat, no? Potser està bé. Però realment la feina t'exigeix molts cops anar ràpid i fer mapes bé i fer analítiques bé. Llavors, això ho aconsegueixes controlant un programari o dos, no? Però sí, farem servir el Miramon, o fem servir QGIS, o fem servir l'ArcGIS... Es pot ser utilitzant diversos a la vegada, segons com. Jo crec que sempre faria més això, que per unes coses... Bueno, no sé... Per unes coses n'utilitzes un i per unes altres n'utilitzes una altra. Jo, en el meu cas, al final controles un i és el que et trobes còmode. O sigui, quan tens una entrega i tens una setmana i has de fer 100 mapes... Sí, no, en aquell cas. Sí, una cosa és que hi hagin GIS especialitzats en modelització de transport o GIS més per temes raster, però bueno, jo el que vull dir, com a consell almenys meu, és almenys controlar un programari bé o bastant bé. Sí, sempre tenir la ment oberta d'aprendre i si vas a parar a una empresa que fa coses de transport i mobilitat i aprens modelització de transport, és molt interessant perquè és GIS i una especialització que competiràs amb enginyers de camins i això també et salvarà el cul a l'hora de buscar feines i així, no? Bueno, aleshores, com que em vaig quedar a l'atur i bueno, doncs, com que ja havia treballat, tenia un parell de... anys de l'atur i tot això, doncs, amb un altre, amb el meu soci, amb el José, que ja estudia a l'Autònoma, vam decidir muntar una empresa. Feia temps que li donava voltes,
i bueno, vam començar així mitja en broma el 2013, el 2014 clar, vam començar a muntar solucions geogràfiques, que bàsicament treballem amb tres àrees. Una és, són la, ordenar dades, dispers, sigui, dins de la filosofia GIS, però ordenar dades disperses al territori, que és el que hem fet de forma el geògraf. Ens és igual si són polígons industrials, si són arbres o si són... endreçar-ho mitjançant tecnologia GIS, posar els atributs i treure valor afegit d'aquestes dades. Pues fer analítica GIS o, evidentment, has de saber una mica de cada camp de forma global, que el geògraf també doncs, podem tocar diferents camps i integrar-ho. Doncs, sàpiga una mica de demografia, sàpiga de planificació, sàpiga de medi ambient, sàpiga una mica de tot. No? Bueno, aquesta àrea treballem sobretot per empresa pública, passa que volem i creiem que hi ha mercat, passa que ens costa molt d'entrar, és l'empresa privada. L'empresa privada té moltes dades que no sap ni què fer ella, amb ella i compra programes de business intel·ligent que es gasten 100.000 euros i no sap ni què fer. Creiem que com a geògraf aquí hi ha un camp, o sigui, qualsevol dada de clients, bueno, enllaça tot el tema de Smart Cities, Big Data, tot el que vulgueu, creiem que aquí hi ha un camp, però bueno, és difícil, perquè és difícil entrar, necessites un producte, fas servir les dades d'una empresa privada que a vegades no és susceptible de donar-te-les. I per altra banda també realitzem consultoria territorial, que són qualsevol projecte relacionat amb el territori, pot ser medi ambient, mobilitat, urbanisme, estudis demogràfics, planificació estratègica. I després una altra cosa que hem fet, que és hem fet un mapa que es diu Espais Bats, que són espais que estan degradats pel territori, bàsicament de moment hem fet Catalunya. Tenim uns 400 espais ja inventariats amb un mapa i el que volem, bueno, de moment, és posar-los en valor perquè s'hi faci una inversió allà o algú els recuperi, aquests espais. Vale? Poden ser doncs, polígons industrials abandonats o antics equipaments que fa molts anys, des d'abans de la crisi econòmica, ja ningú feia res. Bueno, amb això què vull dir? Que a vegades pensar idees novedoses o idees una mica diferents t'ajuda, no? A intentar fer un negoci. És una cosa que vam començar una mica innocentment i bueno, des d'aquest any passat doncs, ja han tingut alguna activitat econòmica amb això, no? I estem molt contents. Com a empresa funcionem molt fent coalició amb altres empreses, conèixer altres professionals, per exemple arquitectes o advocats, és interessant. Però també us he de dir que muntar una empresa és difícil. Nosaltres portem 2 anys, aquest any serà l'any que podem començar a viure d'això. O sigui, hem estat 2 anys que, bueno, si més o menys tenia l'atur i he anat aguantant, i el meu soci també va anar trempejant, és difícil. I jo crec que no l'haguéssim pogut muntar sense l'experiència anterior que teníem. Dels contactes que fas, de la gent que has conegut, per tant, quan surts és molt, tan important, és evidentment acabar la carrera o pensar si vols fer un màster, però com fer pràctiques en empreses, conèixer gent, al final tot va amb relacions. Jo ara la persona que vaig treballar fa 15 anys al servei de paisatge allà a la UB, doncs ella està en una empresa, que ella és geògraf també, evidentment, doncs que ara tenim contacte i si em poden passar una feina, vull dir, tota aquesta xarxa de contactes l'heu de cultivar des del principi. No? I això, molts cops, jo crec que, malgrat sigui tirar pedres a les universitats, com si diguéssim, a vegades és interessant estudiar la carrera en un lloc i anar a fer el màster a un altre, o anar a fer pràctiques a diferents llocs, perquè així vas coneixent a més gent i vas creant com una xarxa. No? I bueno, doncs això, com a conclusió, a nivell personal, el tema del GIS més o menys sempre m'ha ajudat. També crec que us heu d'especialitzar una mica, la geografia és molt variada, no? de les assignatures que més us agradin o el que més us agradi, heu de ser una mica proactius, doncs anar a conferències, anar, si us agrada més els temes ambientals, doncs mirar si al vostre municipi hi ha alguna associació, o sigui, ser una mica proactius perquè així coneixereu a gent que potser ja està ficat al món laboral i us podrà ajudar. O sigui, a l'hora de contractar algú, abans contractaràs algú que el coneguis o que hagis parlat amb ell, que algú que no coneguis de res, evidentment, pel teu currículum. No? I, bueno, no sé, però si surten més coses... Ja... Oi, Ponce. Bueno, no... Bona tarda, bueno, jo em dic Montse, treballo a l'empresa Limonium, que és una consultora ambiental, que podríem dir que som competència directa d'ells. De fet, ara ens ha passat amb un concurs públic no fa massa i bueno, perquè vegeu la... I això que d'ell de fer les xarxes també és molt interessant perquè som un món bastant petit i els coneixem tots.
De les empreses que hi ha aquí, jo potser sóc la que puc dir que hi ha gent... Estic molt contenta perquè estic veient cares d'expersones que han estat en pràctiques. Aquí al meu costat hi ha un element que vam tenir no fa massa, de bona, estem molt contents. Veig una cara que també va fer molta il·lusió i déu-n'hi-do la gent que ha passat per Limoni. Llavors no sé si, o bueno, no sé si s'atreviran a dir el que penso o el que no penso, però també fora interessant els que estàveu sentats que pugueu dir com ha anat l'experiència en fer pràctiques a les empreses. Per no enrotllar-me massa, nosaltres fem el mateix que fa EMN, potser d'una altra manera, nosaltres no estem tan especials potser en temes de fauna, de restauració fluvial. Nosaltres, fa 20 anys que existim, som una consultoria, que jo no li diria consultoria ambiental, perquè és una paraula que ja està obsoleta, que diríem que és una empresa, no sé, pluridisciplinar, i això us ho vinc a dir perquè en el vostre cas, jo crec que vosaltres teniu un perfil multidisciplinar i nosaltres toquem des de planificació territorial, on treballem amb molts arquitectes, i ara dir-ho al CAT, que també discrepo amb ella, estic molt d'acord amb ella, fem molt d'urbanisme, fem molts informes ambientals, la llei d'avaluació ambiental és una oportunitat que té, i des de ja fa temps amb la catalana fa que molts geògrafs hagin d'entrar en equips pluridisciplinars per avaluar poms. Hi ha molts ajuntaments que demanen als equips que hi hagi geògrafs, menys ara que abans, però sí que és una oportunitat per poder entrar amb tots aquests equips perquè s'han d'analitzar moltes dades. Hi ha una component social que a vegades s'obvia, que els nostres perfils més tècnics no tenim, que és analitzar dades d'habitatges, demografia, que hi ha molta gent parla de demografia i ningú en sap prou bé com pot ser un geògraf, i aquesta pota a vegades queda molt penjada. I en el nostre cas, ens vam especialitzar en estudis d'impacte d'acció paisatgística, crec que és un tema que també podeu entrar, i ara us diré què passa amb el vostre perfil. Fem educació ambiental, que ells no fan, i algú que ha passat per Limonium també ha tingut algun tipus de contacte donant suport amb algun, no sé si va ser el teu cas, també. Fent educació ambiental, que també és una pota, que pot anar a través de magisteri i que també hi ha molt poca gent que a vegades pugui fer classes a secundària. Nosaltres quan fem tallers en quart d'ESO o fins i tot en batxillerat, quan fem educació ambiental, no es potencia prou aquest tema i crec que és una cosa que també és un filó que és interessant a seguir. I en quant a... que crec que és el més interessant i el que crec que hauríeu de sortir d'aquí i seguint el que han dit ells dos, jo sóc enginyer tècnic forestal. A la nostra empresa, en 20 anys, no hi ha hagut mai un geògraf en plantilla. Cosa que jo he enyorat i he trobat a faltar. Però què passa? Que en el nostre cas, a diferència potser d'altres empreses on hi ha hagut biòlegs o ambientòlegs, nosaltres, com que hem sigut tots enginyers, ens hem readaptat i ens hem redefinit, perquè ens van ensenyar potser a estudiar coses molt pluridisciplinars com podrien ser les vostres, però ens hem hagut d'adaptar. I dic això perquè crec que, i estic totalment d'acord, que esteu molt obsessionats amb el SIC i esteu molt obsessionats amb l'ARGIS. I ho dic en sèrio, la meva experiència, no sé quants anys fa, no sé la Ron que digui quants anys fa de tots els que han passat, no ho sé. Sí, jo voldria que sortissin amb aquest missatge. I no heu de saber allò els programes, però està claríssim que heu de saber AutoCAD. Per què? Perquè qui treballa en planificació territorial, com nosaltres, o qui treballa en ajuntaments, treballarà amb arquitectes que fa 2.000 anys que no evolucionen a nivell programari i no canviaran. L'AutoCAD es renova cada any. Sí o no? Sí. Va bé. Ells no passaran a ARGIS, i està comprovat. I jo en 20 anys m'he vist aquest canvi. I pensava que arribaria el moment de dir, ostres, quin arquitecte morirà un dia? Un shape, no saben el que vol dir shape, s'alteren, se posen nerviosos, no ho suporten, vale? I us ho dic així, és així, i els que han passat per Limoni ho saben. Per tant, l'Albert i la Patrícia que estan allà sentats han passat per Limoni, ara estan a Limoni, i per exemple l'Albert que no havia tocat massa cap pot explicar doncs, que bueno, està fent una falla bastant dura i difícil, però sortirà sabent AutoCAD 2016. Bueno. I això pot fer que l'any que ve, quan es triïn currículums, pues, puguem triar una persona que sàpiga CAT i GIS. És molt important el GIS, però també és molt important el CAT. I ells dos han citat Miramont. Nosaltres treballem molt per la Generalitat. Ara mateix ens han donat un concurs de restauració d'un art a l'Alt Empordà i Baix Empordà, que bàsicament serà traslladar hàbitats d'interès comunitari, buscar restauracions, s'haurà de cartografiar i s'haurà de jugar moltíssim amb les bases que té la Generalitat. El senyor de la Generalitat no vol sentir ni CAT ni Xeix, vol sentir Miramont. Quan dic Miramont, tothom s'atabala. Alguns més que d'altres menys. Bueno.
Llavors, Miramón, que sí que l'heu tractat aquí i el tracteu així a vegades, us ha de servir com a plataforma per treballar entre CAT i GIS. I, és així, és, i amb aquests tres teniu un camp superobert. Si aneu a qualsevol lloc de l'administració, a qualsevol ajuntament, a qualsevol consultoria, dieu que sabeu alguna cosa de Miramón, encara que sigui mínim, ho heu de dir perquè és superimportant. I és un programa que amb un lector el podeu utilitzar i no us ha de fer por. Jo crec que és superimportant això, o sigui, d'aquestes tres coses. Una cosa que no hem dit ells i que trobo que manca és la capacitat d'interpretar però escrita. Poquíssims, tot i que dels que hi ha aquí sí que fins i tot algú es va atrevir a fer comentaris, és molt important que sapigueu tractar dades, és molt important que sapigueu fer mapes, és molt important que sapigueu interpretar, però si no ho sabeu traslladar i escriure, i si no que m'ho corregeixi professor de secundària, la vostra generació no sap escriure. És a dir, no sap traspassar la informació que tu obtens fent l'anàlisi sí que un informe. Llavors què passa? Si jo tinc, per això molt sovint nosaltres no els hem tingut en plantilla, perquè algú té que traslladar la informació que traieu d'un SIC amb un informe. I això que dic, que sembla molt fàcil, no ho és gens, i que costa moltíssim. I allò que fèiem nosaltres a cop, que era el comentari de text, doncs s'ha de fer. I s'ha de saber fer paràgrafs, i s'ha de saber escriure, i s'ha de saber escriure. I escriure vol dir ser capaç de fer, per exemple, un informe ambiental d'avaluació de POU que sortiu, jo no dic que sapigueu fer tot l'informe, però que no us hagin de corregir subjecte predicat. I això passa. I és així, vull dir que intenteu treballar el tema de... Jo no dic anar ràpid amb el teclat, jo dic que jo agafo un mapa, l'interpreti i sàpiga explicar-lo. Això és superimportant. I l'últim, que s'ha anat al cap... No sé, no sé com és una variada. Dels comentaris de... Sí. Quan ell deia que no s'obsessionessin només amb el tema de cartografia, en el nostre cas, jo trobo a faltar la component potser bàsica. Jo no dic que hagi de ser experts en botànica, però sí una mica d'usos del sol i de vegetació. Perquè molt poquets, per exemple, en el cas nostre, que hem d'analitzar coses molt bàsiques a nivell d'usos del sol i de cobertes, potser falta una mica d'alguna assignatura de, no sé com se diria, de vegetació o de medi natural o de geografia. Bueno, es feia, però s'hauria de fer. Es fa. Sí. I ja està, llavors que nosaltres sí que valorem que hi hagi geògrafs en els currículums i sí que valorem que fem equips de que n'hi hagi. I llavors sí que nosaltres intentem fer com... Cada cop més hi ha menys gens en plantilles i fer equips pluridisciplinats i treballar en xarxa, que és el que deies tu. I ara aprofito i de cara als que potser han de gestionar el tema de pràctiques, que jo crec que és un programa que funciona molt bé, a nosaltres ens va molt bé, jo crec que els alumnes també, i que hi hauria d'haver com un pas següent, que sempre dic jo... Hi ha els que després passen a grau que es poguessin rescatar les que han fet pràctiques en empreses com la nostra, però després que crec que l'administració, en aquest cas la universitat, hauria de patollar perquè els contractes que es fan en sèrio un cop ja han fet el grau tinguéssim unes bonificacions i poguéssim aprofitar el fet de que, i aquí no sé, ho trasllado a la universitat, de que ja que nosaltres hem fet l'esforç de formar-los i ells estan abusant vosaltres i tu clitxes, que els que m'interessen, que en el meu cas sempre he tingut sort que tots són molt bons i que tots hi podien estar treballant, doncs hi hauria d'haver alguna manera de que, bueno, de que tinguessin en compte les empreses, jo trobo. Digo, ja està. I ara els passo el Toni, que va ser una nostra, que... Ja està. Bé, hi ha una relació...